Sabeu que el partit va iniciar farà unes setmanes un procés per tal d'elegir els nostres candidats en els municipis de la província de Castelló. Se deia el procés Open PP Castelló, que va impulsar Javier Moliner per tal de que els nostres candidats no estigueren elegits per el dit de ningú, sinó que foren candidats elegits per el cor i per el cap dels afiliats de cada un dels municipis, com així va ser, i el primer que tinc que dir és agrair-vos i donar-vos les gràcies a tots per pensar que jo podia ser el militant, el veí de Vila-real que millor podia representar les nostres idees, el projecte del Partit Popular de cara a les pròximes eleccions i aspirar, per tant, a tindre l'alcaldia en la nostra ciutat. Per a mi un polític no és ni més ni menys que un veí de Vila-real com qualsevol dels que estem ací, o molta gent de la que avui està treballant o en casa, que simplement ha decidit donar un pas avant i durant un temps determinat treballar per al seu poble. Treballar per a millorar el poble en el que viu, per ajudar als veïns als que deu servir. I així avui que entengueu este missatge que hem volgut enviar i que he volgut que fora el primer que acompanyara un seguit d'accions que no van a buscar altra cosa que dir-li a tots els veïns de Vila-real que quan pensen en Héctor, quan pensen en quin alcalde vol ser Héctor, que sàpiguen que vol ser un alcalde que està al seu costat i que és del seu costat, que és ni més ni menys que un dels seus. Jo vull ser un alcalde que quan algun veí de Vila-real tinga un problema, quan algun veí de Vila-real estiga travessant una situació de dificultat o quan algun veí de Vila-real tinga un projecte il·lusionant, personalment o col·lectivament, sàpiga que podrà vindre a Cala Vila, que podrà vindre al seu ajuntament, que podrà entrar al despatx de l'alcalde i que en aquest despatx, espere, estiga jo, estiga Héctor, que podrà sentar-se en Héctor i que Héctor no tan sols l'escoltarà, sinó que a més farà que l'Ajuntament, el de tots, se fica a treballar per a convertir-se en una ferramenta útil per a aquest veí que necessita l'ajuda del seu Ajuntament. I vull que aquest alcalde, vull ser un alcalde que estiga a temps complet per Vila-real. Crec que Vila-real mereix un alcalde que dediqui els 24 hores del dia i els 365 dies de l'any a ocupar-se i preocupar-se d'allò que preocupa als nostres veïns. I ese és l'alcalde que jo vull ser. No com el que tenim ara, que és la meitat alcalde, la meitat diputat autonòmic, i ni és l'alcalde que mereixem ni el diputat autonòmic que necessitem. I jo vull ser l'alcalde que necessitem i l'alcalde que mereixem simplement per a ficar-me al servei dels ciutadans. Per això també vos anuncio que si el proper 24 de maig el poble ens dona la confiança per a que el Partit Popular torni a tindre l'alcaldia i tinc la responsabilitat i l'honor de ser alcalde de Vila-real, no acceptaré cap altre càrrec que no siga el d'estar al costat dels meus veïns defensant i treballant per a ells. Per tant, no n'hi haurà un alcalde a temps parcial, sinó que n'hi haurà un alcalde a temps complet, que crec que és el que ens mereixem. Crec que hem de fer un projecte on tinguem un alcalde que pense que la seva única aspiració, i així és per a mi, jo no tinc la meva màxima aspiració i única, és ser alcalde de Vila-real. No vull utilitzar el silló de l'alcaldia com a trampolí de res. I vull fer-ho en un temps concret, perquè crec que és bo que n'hi hagi renovació, és bo que anem passant tots els que ocupem els diferents càrrecs i per això també el meu compromís serà el de limitar l'estada en l'alcaldia, perquè crec que és bona aquesta renovació i aquesta regeneració. És bo que la gent participe. A mi no em molesta que els veïns vulguin sumar-se a la política, els convide. Espero que vulguin fer-ho en el Partit Popular i que vegin en nosaltres qui millor pot representar les seues aspiracions. Però si no és en nosaltres, també convida que la gent entri en política. Crec que és positiu que estiguem i que participem, perquè la participació és un altre dels nostres pilars fonamentals. Jo vull ser un alcalde que se crega la participació ciutadana i que no se limite llevant a pregonar-la. La participació no se pregona, se practica. I nosaltres, quan vam tindre responsabilitats de govern, la vam practicar. Nosaltres, i va ser una bona amiga de tots, ben recordada Maria José Baltuenya, la que va crear el Consell de Participació Ciutadana. Vam crear també el Consell Agrari, el Consell de Comerç, vam fer independent la Junta de Festes, vam crear el Consell de l'Esport, la Junta Jove. Volíem que la gent poguera participar, volíem que la gent poguera decidir el que passa en el seu poble. I creiem que la millor forma de fer-ho era anar creant aquests consells sectorials. Seguirem apostant per ells. Quan encontrem ara un equip de govern que trau molts titulars parlant de participació, però que en esta legislatura ha eliminat el Consell de l'Esport, prometent-ne un altre que avui encara no és una realitat, i ha eliminat la Junta Jove, prometent altres sistemes que avui
estan paralitzats. Per tant, la participació serà també un dels nostres pilars fonamentals. Vull ser un alcalde que no deixi que Vila-real se pare, ni que fomente la paràlisi, com hem tingut esta legislatura. Si tenim que resumir en alguna paraula què és el que han passat en aquests 4 anys, seria, com vos dia, paràlisi. No hem fet res, només que bloquejar tots aquells projectes que el Partit Popular va ficar en marxa pensant en un futur millor per a Vila-real i que ells, simplement perquè creien que portava el logo del Partit Popular, han volgut parar. El centre de tecnificació esportiva, que ningú vos marege, que ningú vos enganye. Si no se va posar en marxa ara fa 4 anys, és per l'interès del quadripartit d'intentar separar una inversió tan bona per a Vila-real del Partit Popular. Lo mateix la biblioteca que tenim així darrere. Ells parlaven i se burlaven de l'aeropuerto sin aviones. I aquest aeroport que ara, de la mà del Partit Popular, despega i companyies internacionals molt bones venen així perquè veuen que és atractiu i va generar oportunitats per a la província. Esta biblioteca encara està sin llibres, encara no té llibres, simplement perquè va ser el Partit Popular el que van pensar que Vila-real necessitava una biblioteca acorde al tamany poblacional que teníem. Simplement per això, aquest espai serà tot menys biblioteca i esperem que de l'arribada de la mà del Partit Popular puguem també oferir aquesta biblioteca. Vam estar a punt de perdre 1 milió d'euros en la construcció del pavelló Barri Melilla. Van entrar i també van voler parar i sobre perquè el PP havia pensat que era bo, que hi haguera un nou pavelló, que aquest pavelló se n'anara al barri Melilla, perquè era bo que tots els barris tingueren instal·lacions esportives i culturals de qualitat. Van arribar ells i van dir no. I van estar a punt, en aquest no, de perdre 1 milió d'euros de la Generalitat i que només s'ha pogut salvar gràcies a la voluntat i la predisposició del Partit Popular de la Generalitat Valenciana, que li ha donat una pròrroga a Vila-real i ens ha permès, dins d'aquesta pròrroga, no perdre 1 milió d'euros que anava per a inversió esportiva. El mateix per al centre dels majors del Pilar. 4 anys han estat els veïns del Pilar, els majors de Vila-real, sense tindre un centre, que ara s'obrirà a 2 mesos de les eleccions, en una solució que era fàcil de prendre, o que és fàcil de prendre ara, i era igual de fàcil de prendre fa 4 anys. Aquestes han sigut les seues iniciatives de paràlisi, la mateixa paràlisi que ha tingut el Pla General d'Ordenació Urbana o la Ciutat Municipal de l'Esport. Alqueries té més camps de futbol municipal que Vila-real. I per això el Partit Popular, la legislatura passada, perquè els clubs així mos ho van demanar, van decidir fer una ciutat municipal de l'esport. Ells van entrar a governar i se van encontrar la ciutat municipal de l'esport en marxa, se van encontrar els diners en el pressupost i l'únic que tenien que fer era deixar que aquesta obra s'acabara. Doncs no, la van paralitzar, van tindre que pagar una indemnització de prop de 800.000 euros a l'empresa que tenia adjudicada les obres i avui encara Vila-real no té cap camp de futbol més que necessiten els nostres clubs. També la relació en les altres administracions jo crec que ha sigut o ha demostrat quina ha sigut la forma d'estar en política. Ara el que necessitem és que tots ens ajuden. Jo no vull ser un alcalde que gestioni la ciutat llevant en els impostos dels nostres veïns. Jo vull ser un alcalde reivindicatiu que isca de les fronteres de Vila-real, que sàpia anar a Castelló, que sàpia anar a València, que sàpia anar a Madrid, com ha fet sempre el Partit Popular, per atraure inversions que siguin oportunitats, inversions productives per a Vila-real. Ho hem fet sempre i ara no. Ells ara trauen pi de dir que som l'aldea de la resistència socialista, però és que això a nosaltres no ens interessa per a res. Els veïns no li trauen cap profit de que ser una aldea de la resistència socialista. Hem de canviar aquesta relació en les altres administracions. Mireu, l'alcalde m'ha demandat a mi personalment perquè sóc el Partit Popular en Vila-real. Ha demandat a la Diputació perquè governa el Partit Popular de Javier Moliner. Ha demandat a la Generalitat perquè governa el Partit Popular d'Alberto Fabra. I ha demandat inclús al govern central perquè governa el Partit Popular de Mariano Rajoy. I la relació del poble de Vila-real en les altres administracions no pot ser per via de demanda. Té que ser per arguments, com sempre ho hem fet. El Partit Popular fa uns anys vam saber que Vila-real necessitava i mereixia per a créixer tindre un hospital a casa, que necessitàvem millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans portant a este poble un hospital que garantira que en un minut i a 1 quilòmetre i dins del poble tinguérem la millor assistència sanitària davant de qualsevol problema que poguérem patir. Els socialistes van votar en contra de que l'Hospital de la Plana vinguera a Vila-real. Van votar en contra les Corts Valencianes i volien que anara a un altre poble. Nosaltres vam saber anar a la Generalitat a demandar, a exigir que fora a Vila-real la ubicació de l'Hospital de la Plana.
Igual que vam saber anar a demanar a la Conselleria d'Educació els col·legis que necessitava Vila-real, i jo vaig tindre la sort i la responsabilitat també de gestionar que vingueren a Vila-real nous col·legis, que no era un capritxo per a fer noves obres. A nosaltres no és que ens agrada construir, a nosaltres ens agrada dotar a Vila-real de les infraestructures que siguin útils per millorar la qualitat de vida dels veïns. Els serveis. Nosaltres no volem que l'edifici siga més o menys bonico. Volem que allò que passe dins siga útil realment als veïns de Vila-real. També la relació amb els pobles veïns. Vila-real fa anys, fa molts anys, la Vila-real del Jaume I estava amurallada. Tal vegada entonces tenia sentit, però ara no. Ara, afortunadament, no existissin muralles que ens separen. I el que hem de fer és treballar conjuntament, sumar esforços, sumar sinergies en benefici de la col·lectivitat dels municipis que ens rodegen. Hi ha que tindre una bona relació en els pobles germans de Borriana, en Castelló, en Onda, entre altres coses perquè compartim preocupacions i compartim projectes conjuntament. I així hem trencat completament les relacions. No ens unim a Borriana per anar a demanar conjuntament el desdoblament de la carretera Borriana que ens fa falta. Ni l'alcalde s'ha sentat en l'alcalde d'Onda per a demanar que la ronda sud-oest, que a ells també els beneficia, puga ser quan antes una realitat. Sempre hem buscat la confrontació en aquells que no compartissin el signe polític del senyor alcalde. I això no pot ser. Vull ser un alcalde que posi per davant els interessos dels veïns de les sigles dels partits polítics. I això ara no és així. Crec que entre tots hem de crear l'escenari adequat. Mireu, al final un ajuntament és com un àrbitre en un partit de futbol, que en moltes ocasions el millor que pot passar és que el dia següent no siga notícia, però que durant el partit hagi sabut organitzar i administrar els temps, fer un reglament adequat per tal de que qui són els autèntics protagonistes, que són els futbolistes, així els veïns, puguen desplegar el seu joc. Els protagonistes no són les administracions. De fet, les administracions haurien donar un pas arrere per a que els veïns i la societat donen 2 passos avant, per a que realment ells siguin ells els protagonistes. A nosaltres ens pertoca la important tasca de crear l'escenari adequat. Parlem molt de crear empleo, que ha de ser un tema que hauríem de tindre com a prioritari en la nostra agenda, siga o no competència nostra. A mi m'és igual que algú vinga i me diga que l'empleo és o no competència nostra. El que jo tinc clar és que en Vila-real hi ha més de 5.000 veïns que estan parats, més de 5.000 veïns que per aquesta situació estan atravessant dificultats i que siga la competència de que siga, encontraran en mi, en l'equip que estarem en l'Ajuntament i en el seu Ajuntament un aliat per a eixir d'aquesta situació. Però per a crear empreses necessitem sòl industrial en condicions. No vindrà ningú a Vila-real si el nostre sòl industrial no està preparat. I el pla general que tenia que dotar-nos de sòl industrial en condicions no està. Vull ser un alcalde que doni la cara, que davant dels problemes no posa excuses, com fan ara, sinó que posa solucions. A la gent no li val. És que això ho va fer, és que això era una decisió que va prendre. Si un veí té un problema, el que necessita és saber en què li podem ajudar. La ciutat hi ha que gestionar-la mirant al futur, no mirant contínuament per el retrovisor. I això és a lo que aspirem nosaltres i a lo que aspira i el meu compromís també com a candidat a l'alcaldia. Mirar a aquest futur que és il·lusionant i crear l'escenari adequat per a que el poble de Vila-real generi oportunitats i generi ocupació per als nostres veïns, perquè aquesta és la millor manera d'aquells que ho estan passant puguen eixir d'esta situació de dificultat. Un ajuntament transparent. La transparència, que ara possiblement alguns han posat de moda, no pot ser una moda, sinó que ha de ser una obligació de tots. I per a que ningú faci la manipulació a la que s'ha dedicat el senyor Benlloch aquesta legislatura, d'intentar transmitir una sensació dels equips anteriors que no corresponen res a la realitat, vull que tots els veïns tinguin tota la informació. Quan a algú li pregunten quina informació donarà el Partit Popular de la gestió, la resposta no serà altra que tota, però tota sense amagar-nos. I sobre aquest tema presentarem iniciatives interessants i en molts casos pioneres que canviaran la relació d'entendre la relació entre l'Ajuntament i els veïns, entre l'administrador i l'administrat. Estem gestionant diners públics i no pot haver res absolutament que no puguen conèixer els nostres veïns. Jo no firmaré ninguna factura que als meus pares que estiguen així els donarà vergonya a veure. No firmaré cap factura que ells dos, quan vegin aquesta factura, puguen sentir vergonya del seu fill. Ni vosaltres, ni ningú dels que estiguen vosaltres firmarà res
que no siga i que no perseguisca sempre l'interès general o solucionar un problema d'algun dels veïns de Vila-real. Com vos deia, l'alcalde que vull ser és un alcalde que estiga al teu costat. I jo crec que per a fer-ho tenim la recepta. Com vos deia, és una recepta que els ingredients són la transparència, la participació, el treball, la gestió i un últim fet que no podem oblidar mai, la humilitat. Tot això ho hem de fer des de la humilitat, des de saber, com vos deia al principi, que un polític no és més que un servidor públic, una persona que ha d'estar al costat de la gent, però també diàriament al servei de la gent i de tots els veïns. I aquest és l'alcalde que jo vull ser, un alcalde que no li preocupen tant les fotos, sinó que li preocupen més els fets. Vull ser aquest alcalde que estiga al vostre costat i que estiga també al vostre servei. Moltes gràcies.